Oli, avui us vinc a parlar de Nikki, aprenent de bruixa, o Kiki, servei de missatgeria màgica. I és que Bromera fa uns mesos va treure aquesta fantàstica edició en català, que les il·lustracions són de la Sara Aguilar, més coneguda a xarxes com a Onzis, que jo des del primer moment que vaig veure aquesta portada, sobretot aquests detalls i aquest color, és que em vaig enamorar i em vaig tenir que fer amb ell. És un llibre que fa bastant de temps que tenia el meu punt de mira, perquè igual que vaig fer amb el Castell ambulant al seu moment, que també està basat en un llibre i em vaig llegir els llibres, feia temps que volia veure com era el llibre en què es basava aquesta pel·lícula de Ghibli, que m'agrada tantíssim. I fa mesos que tinc aquests llibres per casa i no m'acabava de decidir, i com que s'acostava Sant Jordi vaig decidir llançar el sorteig, que per cert teniu un sorteig d'un volum com aquest és el que jo m'he llegit, en tinc un altre igualet, preciós, en català, que m'ha cedit editorial Bromera. Heu d'anar al meu Instagram, vale? Rinencat a Instagram, i seguir les indicacions. És que és molt fàcil, simplement heu de donar like, heu de donar a seguir a mi, a la Onzis i a Bromera a Instagram, i heu de fer un comentari o una etiqueteu a dues amigues i diu quina és la vostra pel·lícula de Ghibli preferida i compartir el post a Stories. Per favor, si teniu el perfil privat, envieu-me una captura de pantalla o alguna cosa que ho compartir, perquè si no, no tinc forma de veure-ho. Però jo, que està a Instagram, aneu a veure, aneu a participar, que us podeu endur aquesta fabulosa edició en català per la cara a casa. Vull dir que no sé què esteu esperant. Us espero. Estic esperant-vos. Ho heu fet ja? Heu entrat a Instagram? Vinga, m'espero una mica més. Ja? Ara sí? Ja ho heu fet? Perfecte, podem continuar amb el vídeo. Doncs això, que em vaig decidir i me'l vaig llegir. I mentre me'l llegia veia que hi havia bastantes coses que eren diferents de la pel·lícula i vaig pensar de fer un vídeo comparant-vos les dos. I com que estava veient molt contingut sobre aquest llibre i aquesta pel·li, em va sortir a opcions a recomanats al live action del 2014, així que vaig dir, vinga, doncs vaig saber el live action, la pel·lícula d'acció real de Nikki, i així us comparo les tres. I això és aquest vídeo. El llibre original, que és el que es basa la pel·lícula de Hayao Miyazaki, és d'Eiko Kadono. És aquest, en realitat són 5 llibres, però els altres 4 els van fer com després de la pel·lícula. Aquesta senyora és una autora japonesa molt famosa de llibres il·lustrats i infantils al Japó. Ha guanyat moltíssims premis, com el Shogakukan Children's Publication Culture Award, que és com un premi molt important de Japó, i també ha guanyat el Hans Christian Andersen, que és una mica com el Nobel de la literatura infantil. Per tant, ja veu que és una senyora molt important, que no és una qualsevol. I la pel·lícula és del 1989. És la 5a pel·lícula de l'estudio en si i la 4a dirigida per Hayao Miyazaki, encara que ella en principi no tenia que dirigir aquesta pel·lícula, perquè quan l'editorial va oferir a l'estudi fer l'adaptació animada d'aquest llibre, Miyazaki estava amb Totoro, així que ell simplement era productor i va cedir la direcció a una altra persona. Però quan va acabar amb Totoro va començar a mirar què estaven fent amb Kiki i no els hi va agradar. No li va agradar, així que va fer fora a l'altre director, pobre director, però bueno, ja sabeu com és Hayao Miyazaki, va dir que ho feia ell i va reestructurar tota la pel·lícula. Però què va passar? La pel·li és bastant diferent al llibre, i això a l'autora originalment no li va agradar i va estar a punt de cancel·lar el projecte, però un dia Hayao Miyazaki va anar a parlar amb ella, li va ensenyar l'estudi i la va convèncer, i doncs vam tenir la meravellosa pel·lícula que tots coneixem avui en dia. Té doblatge al català, és de l'any 2011, em sembla que només es pot trobar en físic. Durant un temps van estar a l'SX3, però ara ja no. I és la primera pel·lícula que es va portar internacionalment, i és que Disney es va interessar i va comprar els drets d'exhibició a la resta del món, i va ser la primera pel·li en què van començar a fer les coses rares que feien abans Disney amb les pel·lícules de Ghibli, canviar diàlegs, canviar cosetes, afegir diàlegs que no existien, treure'n altres que sí que existien, cosa que amb el temps a Miyazaki no li va agradar i va prohibir que fos tan estricta amb com sortien les seves pel·lícules fora del Japó. Així com a curiositat, la ciutat de Koriko està basada en Visby, en Amsterdam i una mica també en San Francisco. Per últim tenim la pel·lícula d'acció real del 2014, que està dirigida per Takashi Shimizu i protagonitzada per Fuko Koshiba, que realment passa una mica sense plena ni glòria, però bueno, ja està, i és una adaptació més del primer i el segon llibre, que la pel·lícula de Miyazaki era només del primer llibre, perquè òbviament en aquell moment era l'únic que estava publicat, perquè els altres 4 es van publicar entre l'any 93 i el 2009. Aquestes són les 3 versions que tenim de les aventures de la bruixeta Kiki, cada una amb el seu punt de vista i la seva forma de desenvolupar-se. A partir d'aquí parlarem de spoilers, així que si no voleu cap tipus de spoiler de cap de les 3 versions, salteu al minut aquest d'aquí.
Però s'ha de dir que realment no hi ha molts spoilers. Si has vist la pel·lícula sí que et diré coses del llibre, però és que el fil conductor i al final el que ens explica és el mateix. Per tant, si has vist una de les 3 versions, les altres 2 no et portaran res nou al que jo et pugui explicar i no et trencaran aquesta experiència de llegir el llibre per primera vegada o veure la pel·lícula per primera vegada. Però bueno, si no voleu spoilers, salteu aquest minut. Tot i que sabia que el llibre seria bastant diferent, perquè com ja he dit, em va passar amb el Castell ambulant, no esperava que la pel·lícula fos tan diferent, però a la vegada tan semblant del llibre. Parlo de la pel·lícula d'animació i el llibre, no la de live action va una mica per la seva banda, però és una sensació estranya. Amb el Castell ambulant sí que és veritat que Miyazaki es va prendre moltes llicències i hi ha coses que són bastant molt diferents, però aquí és com que sí que hi ha coses molt diferents, perquè ja veureu que hi ha coses que passen al llibre que no passen a la pel·lícula i al revés, però al final la sensació, el sentiment i el del que et pot parlar és el mateix. I per tant, el resultat final, la sensació que tu et deixa i les reflexions que et fa fer són les mateixes. I això em sembla també molt curiós i molt interessant. Anem per parts, tant el llibre com a la pel·lícula d'animació. De live action us en parlaré molt poquet i de forma molt suelta, així que en general us estaré parlant d'això, de la pel·li de Ghibli i del llibre. Comencen en el mateix punt, que és la Kiki vivint a casa amb 13 anys i tenint que marxar a fer aquest any d'aprenentatge que han de fer totes les bruixes. En el llibre, la Kiki no té molt clar quan marxar, és en plan de algun dia marxaré. En canvi, a la pel·lícula veiem que ella ho té molt clar. L'únic que està esperant és que faci una bona nit per poder marxar tranquil·lament. Com us dic, en el llibre la Kiki no està molt decidida de marxar o està com ajornant. Sempre diu, bueno, pues a la següent vegada, perquè en el llibre ens expliquen que les bruixetes han de marxar en un dia de lluna plena, així que, bueno, ella va fent. I de mentre ens explica una mica com és la vida de la Kiki en aquell poble i amb la seva família. Llavors ens expliquen coses que en la pel·lícula no, com per exemple que les campanetes que sí que sonen a la pel·lícula no són perquè ella sigui maldestra volant, sinó perquè ella com que es distreu mentre vola i llavors va baixant i xoca contra els arbres i perquè això no li acabi passant va posar unes campanetes que sonen, llavors ella com fa, saps com a les ratlles de les carreteres dels cotxes que els cantons fan soroll? El mateix efecte. També, per exemple, se'ns explica que no és que ella marxi només un any, sinó que ella ha de marxar obligatòriament un any fora, a una altra ciutat, on desenvolupar les seves habilitats de bruixa i trobar una feina, i a partir d'aquí pot decidir tornar a casa o quedar-se a viure on està o canviar de poble, però ha de passar un any allà. En canvi, tot això en la pel·lícula no se'ns explica. Després hi ha 2 coses més que per mi són molt importants que no se'ns en parla a la pel·lícula i sí que se'ns parla en el llibre. Per una banda tenim que la Kiki no està interessada en aprendre a fer pocions i remeis com la seva mare, el que portarà que de 2 poders que té la seva mare, que és el de volar i el de fer pocions i remeis, ella només n'heredarà un, el que ens dona a entendre que s'estan perdent poders i tradicions. Hi ha un moment en què se'ns diu que la seva àvia tenia molts més poders i que simplement amb el temps i amb el desinterès les bruixes cada cop en tenen menys. I per mi això és molt significatiu perquè a la pel·lícula se'ns dona a entendre que ella es dedica a volar perquè simplement se li dona bé i és el que li agrada, però en canvi en el llibre li donen més profunditat. I és que al final la Kokiri està molt interessada en que la seva filla continuï amb les tradicions, que porti el vestit negre, que tingui el gat negre, que aprengui també a fer pocions i tot això, però la Kiki al final té 13 anys i està per altres coses i prefereix anar amb les seves amigues que està aprenent de plantetes, cosa que em sembla totalment normal. Al final això passa a la vida real perquè el pas del temps i les generacions és inevitable. Jo, la meva àvia, era modista. Sabia cosir, feia patrons, feia de tot. La meva mare, en canvi, ja no sap fer patrons. Per tant, aquí també es va perdre en una generació com un poder i després dic jo que és que no sé ni fer servir una màquina a cosir. I per tant aquest poder s'ha perdut del tot. I aleshores m'agrada molt com parla de tot això en el llibre, perquè hi ha un moment en què més tard la Kiki, cap al final, se n'adona de que ella no ha volut aprendre tot això i que estaria molt bé que aprengués tot això. I per mi això és un dels factors, un dels punts en què te n'adones que la Kiki està creixent, que la Kiki està madurant. Perquè al final jo, amb 13 anys, tampoc em preocupava de cosir. Ho feia la meva mare i la meva àvia, a mi no m'interessava, ho feien elles, i ja està, és una cosa que s'ha perdut i que ara, més adulta, faig la reflexió de, ostres, al final és una habilitat que estaria molt bé de tenir, perquè al final és útil, però en el llarg del dia al final em dedico a altres coses i dono el meu temps i els meus pensaments a altres coses que m'importen més i es perd, i potser algun dia sí que em dona por ahí i li dedico temps i n'aprenc i tot això, però en principi no crec que això passi. I amb la Kiki i la seva mare és exactament el mateix.
I no parlo només d'habilitats o poders, sinó també parlo de les tradicions, de com diu, la Kiki vol portar un vestit de colors i la mare li fa portar un vestit negre. Això també ens passa a nosaltres. Quan tu ets petit, en general, als Nadals, per exemple, t'agrada molt anar als dinars familiars i tot això, perquè et donen regals, perquè estàs amb els teus cosins, i és un moment molt guai de la teva infància. Després, quan vas adolescent, tens com més igual veure o no a la família, també xoques bastant més amb ells, el que vols és anar amb els teus amics, i passes a anar als dies que són estrictament necessaris. I quan fas més gran, també quan comences a crear la teva pròpia família, tornes com a abraçar aquests moments i et torna a agradar aquestes tradicions. I amb la Kiki, doncs això, li passa una mica el mateix. Al principi ella vol el vestit de colors, però després amb el temps li agrada el seu vestit negre. També passa una mica amb l'escombra, no? Com la Kiki al principi es vol fer una escombra com molt guai i la mare li diu no, tenia millor una escombra que coneix, és una escombra tranquil·la, i quan amb ella li passen coses i torna a crear la seva escombra, dona preferència a coses com més útils que no pas l'estètica. Un cop més, ensenyant-nos en algun punt que la Kiki ha crescut, ha madurat i està aprenent a ser independent i a valdre's per si mateixa. Tot això no es mostra ni a la pel·li ni en el live action. I penso que, per exemple, hauria sigut un moment molt guai on introduir-ho en el moment en què la Kiki es posa malalta i ha de venir la Ozono a cuidar-la, en què ella fes aquesta reflexió, no?, de com, ostres, si hagués après remeis de la meva mare em podria curar i tot això, però no ho fan. Perquè al final un dels temes principals de la pel·lícula és el madurar. La Kiki del principi, tant del llibre com de la pel·lícula, no és la mateixa, és una nena sobreprotegida que ha viscut sempre amb els seus pares, i la Kiki al final del llibre, més que al final de la pel·li, ja és una Kiki molt més independent, que ha tingut els seus problemes, s'ha sabut valdre per si mateixa i ha crescut. Que també t'he de dir, ole la Kiki amb 13 anys vivint sola, perquè jo amb prou feines anava sola de l'institut a casa. L'altra cosa que se'ns explica en el llibre és que els gats negres com el Gigi no sempre acompanyen la bruixa tota la seva vida. El gat negre l'ha de buscar la mare quan neix la bruixeta i ha d'haver nascut més o menys a la mateixa època que ella. D'aquesta forma, l'acompanyarà des dels primers dies de vida i entre ells dos es poden comunicar, com sí que passa a la pel·lícula i també passa al llibre. L'única diferència, i el que no expliquen en la pel·lícula, és que quan la bruixeta creixi, s'enamori i es casi, el gat deixarà de viure amb ella i se n'anirà a fer com la seva vida. Un cop més veiem un simbolisme de créixer, com el gat és el teu company d'aventures mentre busques un lloc al món i que quan el trobes i el trobes amb qui compartir-lo, amb ell ja no el necessites. Que ja em fotria el fet de que quan et cases perds el teu gat que t'ha acompanyat des que vas néixer. En els llibres, almenys en el primer, no he llegit els altres 4, encara que he llegit per internet que en els altres 4 sí que arribem a aquest punt, això no passa. Per tant, en Gigi sempre està amb la Kiki, a diferència de com passa a la pel·lícula, que la Kiki sí que perd en Gigi. I és que quan té aquesta baixona, es fica malalta i perd els poders, s'entén que un dels poders que perd és el de parlar amb en Gigi. Veiem a partir d'un punt, el Gigi només miola, també s'enamora d'una altra gateta i forma com la seva família per separat. Que al final seria una mica una interpretació, una altra forma d'explicar el que us he estat explicant abans sobre el fet de que, quan t'enamores, creixes, tal, se separa, i sí que podríem entendre com que el fet de que perdi en Gigi és un altre simbolisme de maduració, perquè perd la seva infància, podríem entendre com en Gigi com la seva infància, però jo crec que no està molt ben explicat, m'agrada més com està explicat el llibre, perquè a mi el Gigi és un personatge que m'agrada molt, perquè tot i que podria semblar una mica com el Pepito Grillo de la Kiki, en realitat té com la mateixa edat que la Kiki, i per tant a vegades la lia, a vegades la anima a fer trapelleries i cosetes. Llavors és un personatge que m'agrada molt i que si mai puc llegir els altres llibres i realment la Kiki es casa i deixa d'estar amb en Gigi, em farà bastanta pena. De fet, és una cosa que mai em va agradar de les pel·lícules, el fet de que ja no pugui parlar amb en Gigi. Com deia en el llibre, la Kiki no té molt clar quan marxar, però al final es decideix. De fet, el Gigi li diu que és molt impulsiva, però que també quan se li fica una cosa al cap no hi ha forma de treure-la, i la despedida és bastant semblant en les dues versions, encara que en el llibre jo tinc la sensació que la Kiri, la mare, està com més preocupada per la Kiki, i això m'agrada. Però per una altra banda, l'abraçada que es fan el pare i la Kiki a la pel·lícula d'animació és tan màgica, és tan bonica, és que de les millors abraçades de l'animació
ever. Com a curiositat, en el llibre, la ràdio que porta, aquesta vermella típica i famosa, li regala al seu pare perquè la Kokiri no li deixa canviar-se el vestit per un que tingui colors i per compensar-la doncs, li donen la ràdio. En canvi, a la pel·li d'animació, la ràdio és del pare i simplement li demana i el pare li dona perquè se l'endugui en el seu viatge. El viatge fins a Koriko és bastant diferent, en el llibre és molt tranquil, a mig camí es troba amb la bruixa aquella que és Adavina, que és bastant diferent del de la pel·li. A la pel·li és com estar en un poble tipus Las Vegas i li diu que fa coses d'amor, en canvi en el llibre viu en un poble rural super tranquil, li explica què va a fer d'Endevina a una vaca que li passen coses i és molt divertit, m'agrada molt més la versió del llibre que de la peli i després res, doncs, arriba allà i passa el que passa, en canvi a la pel·lícula doncs, hi ha tot allò del tren, la pluja, tot això en el llibre no passa. L'arribada a Koriko encara que és una mica diferent perquè a la pel·lícula hi ha tot el rotllo que hi del poli i tot això que en el llibre no passa, sí que t'emana una mica el mateix sentiment, allò de bullici, d'estrès, de que la gent pues, sí que es mira una estona a la Kiki però després passa totalment d'ella perquè és una gran ciutat amb molta gent, amb moltes coses que fer i van a la seva bola, que és el primer xoc que té la Kiki perquè la Kiki volia viure en una gran ciutat bastant diferent del seu poble, que estigui al mar i es troba pues, que la gent no és tan simpàtica com ella s'esperava i que no hi hauria aquella rebuda que ella s'esperava i això li dona bastanta baixona. Això és el que li portarà a conèixer l'Ozono, tot allò del xumet és bastant semblant, l'Ozono li ofereix de viure al magatzem, que aquí hi ha una petita diferència i és que en el llibre la botiga de paquets és el mateix magatzem i en canvi a la pel·lícula pues, com que a la vegada ajuda al forn de pa que el llibre també ajuda doncs, a estar allà i com a la seva empresa està al forn de pa. Una cosa que m'agrada molt és la Ozono. És un personatge molt semblant i a vegades també bastant diferent entre la pel·lícula i el llibre. Més que res que la pel·lícula no aprofundim molt en ella i en el que ella pensa i en el que diu i en canvi com que és una figura molt maternal, molt d'ajudar de forma desinteressada a la Kiki, hi ha bastantes converses entre la Kiki i la Ozono i la coneixem més, llavors veiem doncs, més aquest paper de segona mare de la Kiki. I em sembla molt curiós perquè a les 3 versions han respectat el fet de que el marit de la Ozono no parla mai amb la Kiki. Sí que interactua, fa sorolls, fa coses, però no tenen mai cap conversa. I ja veureu que en cap de les 3 parlen mai. Em fa molta gràcia. Aquí al principi, quan arriba a Koriko, també coneixem el nen, en Tombo, encara que al llibre i a la pel·li es coneixen de forma molt diferents. A mi, el Tombo sempre ha sigut un personatge que a les pel·lícules no m'agrada perquè només presentar-se es fica amb la Kiki, és bastant el nen repel·lint gilipolles i sí que després pues, és majo i sembla que hi ha l'interès romàntic aquest entre la Kiki i ell, pues, què és això? Mai m'acaba de fer el pes i penso que en la pel·li li dona molta importància que per mi no l'hauria de tenir tanta que no passa al llibre. En el llibre es coneixen quan la Kiki va per primera vegada a la platja, ja porta uns mesos a la ciutat i té encàrrecs i tal, i se'n va un dia a descansar perquè l'Ozono li diu que hi vagi, li deixa un banyador, bueno, i va. I hi ha un moment que es despista i un nen li roba l'escombra. Quan ella ho veu, comença a perseguir el nen intenta volar des d'una muntanyeta i aleshores el nen cau i es trenca l'escombra, aquesta escombra que li havia donat la seva mare. I aquí per mi és en el llibre el primer moment en què veiem que la Kiki ha passat temps independitzada i ha crescut i ha madurat. Perquè en comptes d'enfadar-se, com sí que passa bastant a la peli, està bastant tranquil·la. Li diu, bueno, m'has fet mal fet, però és el que hi ha. L'escombra està trencada, no hi puc fer res. I em sembla que és una reacció molt madura. Al final, què més hi pots fer? Sí, tenia molt de valor sentimental per ella, era important, però que no hi pots fer res. Enfadar-te amb el nen servirà d'algú, reparar l'escombra? No. Llavors, ella decideix que potser és l'oportunitat de fer-se una escombra nova. Però, seguint amb el que dèiem abans de les tradicions, una altra cosa que demostra que la Kiki ha madurat és que en comptes de fer-se una escombra com supernova i superestilosa com la que s'havia fet al principi i volia fer servir, decideix aprofitar una part de l'escombra de la seva mare i fer-se ella la seva escombra com útil i aprofitant-lo a la seva mare per mantenir les tradicions. I aquí és quan la Kiki es comença a plantejar el fet de que potser hauria d'haver fet més cas a la seva mare, haver-la escoltat més i mantenir aquestes tradicions de bruixa. Un cop obre la botiga és quan pel·li i llibre se separen. En els dos casos va fent encàrrecs, però són diferents. A la pel·li hi ha el de l'àvia que fa el pastís per la seva neta, t'ho diem Miyazaki per fer aquesta escena. Aquí tots ens trenca el cor, especialment a la Kiki, o el del Zeppelin són inventats.
I per tant tot l'arc aquest de que perd els poders i com que els ha de recuperar només existeixen a la pel·lícula. En el live action sí que deixa de volar també i també és una mica semblant les raons per les que ho fa, però en el llibre això no passa. L'únic moment que hi ha així una mica que podríem dir semblant és quan se li trenca l'escombra, però ja et dic, la reacció és totalment diferent de la Kiki en els dos casos. Que tot el tema aquest de com perd els poders, com els recupera i tota l'escena aquesta en què va a casa de la pintora és una de les coses que sempre s'ha destacat més de la pel·lícula. Que la pintora existeix en els dos casos i és bastant semblant, però la relació entre elles dues, més que la relació, les interaccions que tenen són bastant diferents. Les dues es coneixen per lo del peluix i després hi ha una segona interacció. En el cas del llibre és que la Kiki li porti un llibre a una exposició i en el cas de la pel·lícula hi ha tota l'escena aquesta en què es queda a dormir i parlen de les seves coses i tal. I això és el que també fa una diferència entre la pel·lícula i el llibre, i és que gràcies a que la Kiki porta el quadre a l'exposició de la pintora, ella li fa el quadre, que serà com la senyal de la seva botiga. En canvi, a la pel·lícula li fa el marit de la Ozona al forn de pa. Que sigui diferent no ho fa ni bo ni dolent, simplement el llenguatge de la pel·lícula i del llibre és diferent. En el llibre podem sentir el que estava pensant la Kiki, per tant veiem el seu desenvolupament al llarg dels capítols. En canvi, a la pel·lícula això no ho podem fer, per tant jo penso que Miyazaki va decidir fer tota aquesta part en què perds els poders, està més trista, no se sap molt bé com relacionar amb els altres, com aquest punt d'inflexió en la seva vida independent, en què comença a veure que no tot és tan senzill i que hi ha coses a la vida que no surten bé. Al final és la Kiki madurant i aprenent com és la vida d'adulta. Al final, com a espectador, serà molt més fàcil empatitzar amb la Kiki i la seva pèrdua d'identitat, doncs això, si la veiem trista, veiem que ha perdut els poders, per tant, és com algo tangible el que li està passant, que no sap què fer, que no pas si ens ho dona com amb moltes subtileses com passa en el llibre. També penso que la crisi d'identitat li ve per dos llocs diferents en la pel·lícula i en el llibre. En el llibre penso que és més la falta de feina, perquè li comença a passar que hi ha èpoques en què té molta feina, èpoques en què no té tanta, i per tant va veient que la vida no és tan senzilla i també que està descobrint sentiments nous. A la pel·lícula, tot i que tenim a l'àvia, tenim a la pintora, tenim a la Zona i tenim en Tombo, no tenim més personatges que interactuïn com de forma regular amb la Kiki, però en el llibre sí. Per exemple, un capítol que a mi em va agradar molt és el que coneix la que serà la seva amiga, és una nena de la seva edat que està enamorada d'un noi i li diu que li vol donar una carta on hi ha un poema que li declara el seu amor. La Kiki està com una mica a allò quan tens 13 anys i no entens molt bé perquè els nois els interessen a les noies o altres noies o altres nois o el que sigui, perquè tu encara estàs com pensant en jugar i en coses com menys importants, encara que la Kiki aquí s'està dedicant i està preocupant-se per coses importants com sobreviure, i no ho entén. Aleshores ella diu que sí, que d'acord, que farà aquest encàrrec, i quan està a mig camí decideix obrir el sobre per veure què és el que diu en aquella carta una noia a un noi, per veure si així entén millor aquests sentiments. També és quan comença a tenir més relació amb en Tombo. En Tombo li ha dit que ha vist la pintura, que ha fet la pintura de la Kiki, i diu, no, és que la Kiki té uns ulls més bonics. I llavors la Kiki es queda una mica com en plan de, per què ha dit això? Llavors tot això comença a fer aflorar uns sentiments a la Kiki que no entén perquè no havia tingut fins llavors. I això també ens farà una mica veure la part més infantil de la Kiki, perquè al final ella sap que allò no està bé i tu com a persona adulta en principi no faries una cosa així, però ella al final no deixa de ser una nena i decideix obrir la carta, això li portarà uns problemes, unes conseqüències i també farà que aprengui que aquestes coses no es fan. Aleshores, com estava dient, al final el que veiem són dues visions diferents del mateix. Quan es parla d'aquesta pel·lícula també es parla bastant de que representa el burnout, com aquest accés de feina que és molt típic de la nostra societat i en el qual ens podem sentir molt identificats la majoria avui en dia, i és el fet aquest de que tu has de fer coses i has de ser bona en aquestes coses, i si a més ets bona en aquestes coses ho has de monetitzar, i això és una mica el que li passa a la Kiki, no? Ella li agradava volar, era bona en volar, ho decideix que serà com el poder que utilitzarà per treballar, i quan comença a veure com és la realitat de treballar li deixa d'agradar de volar. També per això una mica el rotllo de que perd la capacitat de volar. I és una mica el que ens passa amb moltíssima gent avui en dia, no? El professionalitzar el teu hobby, que diuen, a mi, per exemple, em passava amb el contingut i em vaig sentir molt identificada veient la pel·lícula amb la Kiki, jo vaig començar això a fer perquè m'agradava i amb el temps ho he mig professionalitzat, i hi ha vegades en què estic molt cansada, no tinc idees, no tinc ganes de gravar, tot m'agòbia, que si els seguidors, que si els likes, no sé què, no sé quantos, i al final jo feia això perquè m'agradava, tenia ganes de parlar de les coses que m'agraden i per conèixer gent, i diràs, i llavors quina relació té això que estic dient que
m'agòbia amb el meu objectiu principal. Pues que al final el temps i les ganes d'intentar que això sigui com més real i no només un hobby porten a això. I és una mica el que li passa a la Kiki i hi ha tota aquella conversa molt interessant amb la pintora sobre què fa la pintora quan no té ganes de dibuixar. I al principi li diu dibuixar, i diu ja, però i què passa si jo no em donen ganes de volar o no torno a volar? I li diu, mira, jo el que faig és que quan estic en aquest punt deixo de dibuixar. Simplement me'n vaig a passejar, faig altres coses i en algun moment això em tornarà. I jo ho he après, sobretot durant aquest últim any, que al final, quan no tinc ganes de crear contingut, que no he parat mai, perquè sempre tinc com aquella cosa cada dia de voler fer alguna cosa, simplement ho deixo durant un temps i les ganes tornen soles, normalment les idees també tornen soles, tens més ganes, cosa que es demostra en el contingut i tot torna a girar. També tots són cicles. I aquesta sí que és una reflexió que sento que es fa molt més a la pel·lícula que no pas al llibre i m'agrada molt, i que en el live action també s'explora una mica amb el rotllo de que la maleeixin, llavors no té feina i tot el rotllo de l'hipopòtam. És bastant estrambòtica tota la part de l'hipopòtam. Em sembla curiosa, vull dir, si no heu vist el live action i heu vist les altres dos i esteu veient aquest vídeo en aquest punt, mireu-vos el live action perquè tota la part de l'hipopòtam em sembla bastant curiosa de veure. Al final la Kiki també surt una mica d'aquesta situació perquè ha creat un cercle molt saludable de gent al seu voltant. Tenim a la Ozono, que ja he dit, és com la seva figura materna i sempre està allà per parlar amb ella, sobretot en els llibres. També tenim a l'àvia, que li fa tot l'aniversari i això l'anima, no? I tenim també la pintora, que com he dit és la que l'ajuda, la convida a casa seva per parlar i tot això, i això és el que farà que una mica la Kiki es torni a trobar a si mateixa, potser amb una Kiki més adulta, no la mateixa Kiki que era abans, perquè elles segueixen veient com aquella espurna, aquella cosa que la feia especial i només feia falta que ella tornés a veure-la en si mateixa per així poder volar i que hi hagi tot el desenllaç de la pel·lícula. Que si t'hi fixes, aquest cercle, com he dit, són tot dones, perquè realment a la pel·lícula, excepte el marit de l'Ozono, que surt molt poc i ja us dic que no parla amb ningú, l'únic noi és en Tombo, la resta són tot dones. Llavors també és una cosa que m'agrada molt de la pel·lícula, com es crea, no, aquest cercle de cuidats d'uns als altres. Respecte al final són bastant diferents. A la pel·lícula realment no estem molt de temps amb la Kiki, hi ha tot el rotllo del Zeppelin, tot el de que recuperi els seus poders, encara que no recupera al parlar amb el Gigi, i també tinc la sensació com acaba de forma molt abrupta, com que falta alguna coseta més, no? Se soluciona el Zeppelin, ella torna a volar i simplement estan contents i són amics amb en Tombo i ja està. No sé, tinc una sensació com que estava guai tota la pel·li, però que al final queda com que li falta alguna coseta. En canvi, al final del llibre m'agrada molt més. En el llibre seguim al llarg de tot l'any a la Kiki, però també veiem les diferents estacions. Ja he dit que ens centrem més en els encàrrecs que no tant en coses grans que li passen a la Kiki, i al final del llibre veiem com la Kiki torna a casa i ella mateixa se n'adona que no és la mateixa persona que va marxar. Li agrada molt estar al poble, li agrada molt recuperar una mica aquests dies tranquils d'abans, però per una altra banda troba a faltar el bullici i troba a faltar com a la seva nova família. Llavors veiem definitivament que la Kiki del principi del llibre de 13 anys i la Kiki d'aquell moment de 14 anys ja no són la mateixa persona. I per mi la veritat és que té molt bon tancament, perquè jo quan vaig llegir el llibre no sabia que n'hi havia 4 més, per tant, realment, a mi, si l'autora hagués deixat la història aquí, seria un llibre perfectament autoconclusiu. Tinc curiositat per saber què ens expliquen els altres 4 llibres, però ja dic, jo, en el moment que vaig llegir el llibre, el vaig acabar i vaig dir, acaba perfecte, no necessito que m'expliquin res més. També penso que l'estructura és molt diferent, a més del llenguatge, els llibres són capítols autoconclusius una mica, no? I cada capítol és més o menys un encàrrec, i en canvi la pel·lícula, tot i que sí que hi ha els encàrrecs i tal, hi ha com una història més principal, que és el creixement de la Kiki. En el llibre sento que anem veient el creixement juntament amb els capítols, com va passant les historietes. En canvi, la pel·li que ens explica és la maduració, el fer-se gran, el fer-se adult, el conèixer-se a si mateix, i simplement van passant cosetes que ajuden a la Kiki a explicar-nos aquesta història de canvi i de fer-se una persona adulta. El live action és bastant semblant a la pel·li. Al principi els 3 productes són iguals, però quan arriba a la ciutat ja és quan se separa un altre cop. En el cas del live action, a més, sí que és una ciutat costera, però no és una gran ciutat en plan europea com s'ha vist en la pel·lícula, sinó que és com
està esperdigada com entre un bosc i és com diferent. També és curiós perquè els encàrrecs que se'ns ensenyen són diferents. Jo no sé si tots són originals o alguns se'ls han inventat, però per exemple n'hi ha un que és el de com estén la roba volant, que això surt al llibre però no surt a la pel·lícula d'animació i sí que han inclòs en el live action. I he de dir que com la trama principal és la de l'hipopòtam, a mi no em sembla el més interessant que se'ns presenta. A mi m'hauria agradat que haguessin indagat molt més en la història de la cantant, però bueno, el director va decidir fer la pel·lícula així i ja està. Està bé, és molt japonesa, per tant t'ha d'agradar bastant al cinema asiàtic, i ella ho fa bé, però no aporta res, sincerament. Explica el mateix que el llibre i la pel·lícula, però per mi li falta una mica de substància. Per acabar la part amb spoilers vull parlar del personatge de la Kiki. Per mi hi ha 3 versions, una per cada producte, i és que es nota molt la visió de l'autora i dels 2 directors. La del llibre jo noto que és una Kiki molt decidida, molt empàtica i bastant segura de si mateixa, que sí que té moments més infantils, però aquests només es mostrarà a la Ozono o a la Gigi i als seus pares, òbviament. En canvi, sento que la versió de la pel·lícula no és tan segura i busca bastant més l'aprovació dels altres, i això és la que la portarà a la seva situació complicada i a la pèrdua de poders. Al final el que li passa sí que és important, i més si tens 13 anys, però no és tan greu com per arribar al punt en què ja arriba de qüestionar-se tota la seva vida, encara que és això, sí que és veritat que té 13 anys, no? Però també trobo que és bastant irrespectuosa a vegades amb en Gigi i amb en Tomo, especialment en Gigi, que l'únic que vol és ajudar-la, i ella a vegades li contesta d'una forma una mica de nena malcriada. I la live action sento que és una mica una versió descafeinada de les altres 2. Per mi les millors versions són o la del llibre, o sí, la del llibre seria la millor versió, després la de la peli i per últim la de live action, però això va a gustos personals. Fins aquí els spoilers. Ara us faré una mica el que faig sempre, que és parlar-vos en general del que m'ha semblat el llibre, la peli i els pensaments que tinc per sobre d'aquestes 2 sense spoilers. Un cop llegit el llibre, vist la pel·lícula d'acció real i reveure la pel·lícula d'animació, la meva conclusió és que són 3 productes diferents que ens parlen del mateix i que per tant tenim 3 visions diferents, de 3 persones diferents, els 2 directors i a l'autora, i que també els llenguatges són diferents. Al final, el que tu pots fer en una pel·lícula d'animació no ho pots fer en una pel·lícula d'acció real. També penso que els actors en general, si són bons, poden transmetre a vegades més que una pel·lícula d'animació, encara que és veritat que Ghibli és bastant expert en fer això, i la novel·la és un text escrit i per tant és un llenguatge totalment diferent, i també per tant tenim 3 Kikis diferents. Cada producte té les seves avantatges i les seves limitacions, i per mi són diferents i no són millors uns que els altres. Et poden agradar més un que altres. Sí que he de dir que per mi el live action dels 3 és el pitjor. Hi ha decisions que m'agraden més o menys. Per exemple, a la pel·lícula els encàrrecs la Kiki els cobra amb diners, que és el que necessita per viure, però en canvi en el llibre t'expliquen que és com una cadena de favors. És a dir, ella fa l'encàrrec i la persona que li demana l'encàrrec li paga com pot. Pot ser amb menjar o, per exemple, la modista s'ofereix a arreglar-li el vestit i fer-li una mica més curt perquè estigui més a la moda del que hi ha en aquell moment. I és una versió que a mi m'agrada més perquè potser és romantitzar-ho, però m'agrada més com a que les bruixes visquin en un món on simplement viuen a base de la bondat de la gent i no necessiten diners per aconseguir tot el que necessiten en el seu dia a dia i per viure. A causa d'això també sents que la Kiki és diferent i que té una relació diferent amb els personatges, encara que he de dir que a la pel·lícula d'animació hi ha frases i escenes exactes. Per exemple, hi ha el moment en què entren al magatzem i encara hi ha farina per tot arreu, que el Gigi diu això de que s'aixecarà i serà un gat blanc. Això passa en la pel·lícula i passa en el llibre. El llibre potser se centra una mica més en el dia a dia de la Kiki, una mica més al rotllo d'anime de recuentos de la vida, i en canvi la pel·lícula potser ens vol mostrar una mica de l'inici d'aquest procés de créixer de la Kiki i simplement explicar-nos una part de l'aventura. Al principi Miyazaki ens mostra com Kiki és una nena, com per exemple quan s'escandalitza de lo que valen les coses de cuina o quan la feina no apareix per art de màgia, el que la portarà, entre altres coses, a tenir la crisi d'identitat que té, que l'ajudaran a sortir les dones que l'acompanyen al llarg de la pel·lícula i li faran veure aquella espurna que la fa ser especial i a continuar amb el seu procés de convertir-se en una persona adulta.
Tot i que jo recomano que us compreu el llibre perquè aquesta edició és preciosa, m'ha encantat tot el color, tot això d'aquí per darrere, les il·lustracions que hi ha per dins. És veritat que és un llibre super senzill, no us trobareu una gran narrativa, no us trobareu coses complicades, això es llegeix en un plis. Al final és un llibre pensat perquè el llegeixin nens. I poca cosa més a dir, m'agrada molt fer l'exercici de veure les 3 versions a la vegada i veure com cada una desenvolupa els mateixos tòpics tan comuns com independitzar-se, madurar, la feina, el primer amor, les primeres crisis existencials. I trobo molt interessant perquè en cada una trauràs conclusions i veuràs una visió diferent del mateix. Personalment crec que la Kiki que més m'agrada és la del llibre i els encàrrecs que més m'agraden són els del llibre, però sí que és veritat que és que Miyazaki, amb el seu dibuix, amb la seva forma d'animar, amb els seus plànols, és expert en dir moltes coses sense dir res i per tant la pel·lícula sempre tindrà un lloc especial al meu cor, a més transmet aquesta tranquil·litat, aquesta pausa, encara que sigui en una gran ciutat, que és que només Ghibli i Miyazaki saben fer. I, òbviament, la banda sonora original, perquè als Estats Units la van canviar algunes, és increïble. Per mi és de les meves preferides de Ghibli. Respecte al live action no tinc res a destacar, simplement mireu-lo per curiositat, és bastant diferent i per mi tota l'escena de l'hipopòtam és tan recambolesca que és que val la pena perdre el temps veient-la. Fins aquí el vídeo avui, espero que us hagi agradat. Compreu-vos el llibre, primer participeu als sorteig que estic fent a Instagram, si no us toca, compreu-vos el llibre i em podeu deixar per comentaris què us sembla el llibre, si l'heu llegit, el live action, la pel·lícula, si penseu com jo, si no penseu com jo, totes aquestes coses. Doneu like, compartiu, subscriviu-vos, sabeu que totes aquestes coses m'ajuden molt. Que tingueu molt bona setmana i ens veiem aviat. Adéu!